Ja fa temps no oblidat quan les ombres van marxar i l'animal de dins sortia a jugar. I cara a cara amb la por vam aprendre la lliçó i amb llàgrimes guardem ara records. Un dia el meu pare em va dir la joventut se'n va i agafant-me fort va continuar. Tindràs un cor. Què et passa? Doncs que estic fora perquè ja estan fent unes fresques, tio. Ja no m'ho el pringat de classe! No em peguis, sisplau. Parlem, quedem al pati per parlar, tranquil·litat. Sisplau. No em peguis. Aparta. Hem de parlar de soles. Adéu. Per què em feu bullying? A ningú li agrada que li facin. Us he fet jo. És que tu ho fas tot genial i llavors nosaltres estàvem geloses de tu. I aquesta és la manera. Ja ho sabem, però... No sabíem com dir-t'ho. Ens agradaria molt ser les teves amigues. Ja, he dit la boca, tio, a la que he vist. És que ens donava vergonya. Va, no passa res. Però no ho tornem a fer. Vale. Amics? Viscut quan tinguis problemes jo hi seré. Alegrem-nos entre nosaltres! M'ho explicaves quan sols era un infant. Aquestes nits no moren mai, les nits no moren. Juan, yo no voy a anar-hi. Pues tendrías que no. Ja, però i si em diuen alguna cosa? No tendría que importar la seva opinió. També és veritat. I aniré. Tia, l'altre dia aquesta tia s'estava traient un cop al mig de la classe. Quin fàstic! Ja te digo. Una cosa. Què vols? Que m'agrades. Que asco, digues que no. Vés-te'n a aquí, per favor! Vés-te'n! Deixeu-la en pau. Té dret a ser com vulgui. Respecta la diversitat sexual! Hola nois, avui vindrà un nen xinès que es diu Bao i porteu-vos més amics. El Bao s'entera que en aquesta deu del costat del Martí. Que asco. Quin fàstic. Però profe, senta allà. Però com que seria correcte? A mi em fa pena, jo em vaig a sentar amb ells. En sèrio? Gràcies. No al racisme i no a la discriminació! Hi ha algun lloc? No, tu no pots estar aquí perquè ets immigrant, fora! No tens dret a dir-li això. Em doni igual, me'n vaig a un altre lloc. Merda, llibretes que tens. Tio, per què sempre el tractes malament? Doncs perquè si no les meves amigues es diuen. Això no està bé. Em dóna igual.
discriminació racial implica... Bon dia! Bon dia! El seu DNI, sisplau? Tingui. Moltes gràcies. Ja pot votar. Gràcies. Que passi un bon dia. Que passi un bon dia. Bon dia. Usted no puede votar. Pero efecto de qué más. Eres mujer y encima inmigrante. Perdona, però aquí sí que pot votar, ho decideixo jo, perquè aquí està el seu nom, mira, Carina Ibraher, i aquí també està, o sigui, sisplau, senyor... No, pero soy policía. És igual el que digui. Que no. Abandoni la sala. No. No juguem al Digo que no. Que no.